Bueno, pues ahora vamos a hacer dos entidades juntas. Vamos a hacer laboratorio visual y plataforma OPIDA. Vamos a empezar primero con OPIDA y luego con laboratorio visual. Bueno, da, digamos que Pau López está vinculado a las dos entidades. Y entonces ya aprovechamos y como vamos un poco mal de tiempo porque hemos empezado tarde, pues ya lo hacemos todo junto. Nos acompaña también Mariam. Y nada, simplemente pasar la voz. Son plataformas que, bueno, son colectivos que trabajan a nivel cultural, los dos desde un ámbito distinto, pero al fin y al cabo de lo que estamos hablando es de esos derechos culturales, de la cultura en Tarragona, y bueno, y son colectivos que tienen mucho que hablar debido a la situación que tenemos en Tarragona, ¿no? Bastante precaria y difícil. Y nada, os paso la voz a ellos. Bon dia a tots i totes. OPIDA és una plataforma que agrupa diferents entitats culturals tarragonines i que té com a objectiu principal activar la tabacalera. També un altre dels seus objectius és afavorir la participació i la transformació social a la nostra ciutat. I és important destacar que la tabacalera porta 10 anys tancada, és un espai públic al qual hauríem de tenir tots i totes accés. I hem tingut moltíssimes dificultats a l'hora de negociar amb l'Ajuntament. OPIDA només vol tenir accés a un 6% de tota la tabacalera i tot i així les problemàtiques a l'hora de parlar i de negociar han sigut importants. La denominació OPIDA ve de Opidium en singular, que té com a significat la denominació que feien les civilitzacions celibateres als seus poblats, és a dir, els primers nuclis porturbans que es coneixien a Tarragona i voltants. Algunes de les activitats que hem fet fins al moment han sigut conferències i jornades informant sobre els nostres objectius, les tasques que estem fent des d'OPIDA. També destacar la manifestació que es va realitzar ahir, que va tenir un gran èxit d'assistència. I també fem recollida d'assignatures i cada dilluns a les 7:30 fem les assemblees. Bones, jo sóc el Pau i amb la Mariam treballem a OPIDA. Des de fa un any vam engegar el projecte, ha anat creixent i creixent, vam començar poques entitats, ara som unes 41. I bé, ens trobem just en aquesta actualitat. No? Ahir vam acabar la manifestació, vam ser unes 300 persones, avui imagino que farà ressò als mitjans, i ara arribem a un punt de reflexió en què fem a partir d'ara. No? Des d'un principi, ho compartim aquí, vam plantejar si ocupar l'espai totes aquestes entitats, estudiar com fer-ho o bé negociar i esgotar la via de negociar amb l'Ajuntament. La via de la negociació està esgotada, portàvem 7 mesos amb promeses i constitutiu-vos com a associació i teniu les claus l'endemà. Tot això ha estat una pèrdua de temps, ens ha desgastat molt i ara amb les accions que fem, com la manifestació d'ahir, és intentar conjugar la força social per fer-la realment representativa i d'alguna forma pelear és la tabacalera a l'Ajuntament, no? Aconseguir-la a través de la nostra estratègia, que és l'acció, i sobretot aplegar la major quantitat de col·lectius i persones físiques per arribar a fer-ho. I bé, demà tenim assemblea a 2:00 de 8 a la Casa del Mar, allà just davant de la tabacalera,
i esteu tots convidats. A la porta tenim fulls de signatura, portem unes 1.500 signatures recollides i tenim també díptics on expliquem el projecte, ens podeu seguir per el Facebook i sobretot si us animeu a participar, perquè és la nostra forma, com deia la Maria, de transformar almenys la nostra idea de cultura a la ciutat, no? Que està com o bé molt institucionalitzada o bé com oculta en petits projectes que no acabem de ser realment transversals, no? en tot el que és la població, es queda tot en cultura popular o folklore, però no se'n desenvolupa en cultura contemporània o no s'aborden els debats o hi ha poc estudi o poca aportació a l'estudi de noves formes de cultura. I en això treballem amb tres línies, que és la pedagògica, la social i associativa i l'artística, perquè volem que aquell espai aculli totes les entitats culturals i puguin i tinguin la llibertat de desenvolupar-se allà sense tràmits burocràtics i sense... Volem reformular tot això en aquell espai, no? I autogestionar-nos, és la nostra bandera, l'autogestió, i nosaltres ens organitzem amb l'assemblea i a partir d'aquí surten comissions i grups de treball segons les necessitats que ens van sorgint. I crec que ara seria interessant obrir torn de paraula perquè potser ens podem enrotllar i parlar de la mateixa cosa, i crec que si han quedat dubtes us agrairíem que poder comentar-los. I sense queda alguna cosa més? Doncs a disposar, i gràcies a Puentes i a l'equip que ha organitzat el fòrum per convidar-nos i donar-nos veu i crear aquest espai per compartir els nostres projectes, que en el fi és l'objectiu del que fem avui. Hola, gràcies a vosaltres. Estem assabentats de la manifestació d'ahir, espero que hagi anat bé. Això de que es legalitzin les entitats, teniu raó, o sigui, la plataforma Salvem la Platja Llarga ha funcionat sense ser entitat durant més d'una dècada. D'alguna manera es va transformar en moviment social i ecologista en el que actualment no hi ha un representant vertical, sinó que s'intenta fer aquests grups de treball, fer una mica la gestió que normalment fan des d'una entitat però més desorganitzada, vale? O sigui, tenim un problema també de vegades de desorganització. No tenim un local físic, sempre ens hem reunit a casa de la gent o locals que ens han oferit. Sabem que ara podem acudir al vostre projecte, i a nosaltres ja fa un any que estem treballant amb un tema semblant o paral·lel, no sé, però en comptes amb l'Ajuntament tenim la Generalitat per tractar el tema de la ciutat residencial. Vale? Com la Tabacalera, la ciutat residencial i altres ruïnes de Tarragona, ens demostra que tenim una crisi d'espais públics, i no només d'aquests llocs emblemàtics, sinó també crisis als carrers. Per exemple, lo de que hem tingut durant anys una ordenança prohibitiva de fer música al carrer, vale? Sense una gestió d'aquest tema de fer art al carrer, no cal que sigui música. I també tenim una crisi d'espais públics una mica degradats, que es deixen abandonar, i un cop abandonats doncs els reacomodem per la classe mitja amb una sèrie de normatives, vale? I això deixa d'alguna manera a ser accessible a tothom. La ciutat residencial podria albergar problemàtiques com els aparcaments de la Platja Llarga, tindre tot el fòrum de drets humans de que s'està fent aquí es podria fer allà, hortes compartides, moltes coses. Llavors,
sí que us donem tot el nostre suport, però estem una mica amb la mateixa línia de que no, de que costa molt que hi hagi un moviment en aquest sentit, sobretot aquí a Tarragona, perquè és com que amb el pas dels anys, amb aquestes crisis d'espais públics, ens hem disgregat. Fins i tot les entitats tenim les nostres pròpies agendes i costa molt, no? Costa molt. Llavors, nosaltres no hem entrat a la ciutat residencial, sí, volem demanar entrar-hi i ens agradaria si vos preguntar si vosaltres podríeu acompanyar-nos el dia que demanem a la Generalitat d'entrar a la ciutat residencial, si ens podríeu acompanyar per veure què us inspira. Gràcies. I doncs bé, nosaltres demà a l'assemblea ho comentem i ho valorem. D'entrada és cert que l'Ajuntament té un repertori de monuments i d'infraestructura desaprofitades i van acumulant més encara. I la ciutat no diu res, que treu tres articles al diari, però quina mobilització hi ha contra això? El que proposa Plataforma Opida, almenys ara hem apuntat a la Tabacalera, tot i que hi ha la Sabinosa, hi ha la ciutat residencial, hi ha el Banc d'Espanya, hi ha el Parc Jaume I i així un largo etcètera. I bé, anem d'un en un o anem tots alhora, ara ens hem centrat en Tabacalera, però segur que demà quan ho passem per assemblea ens interessarà molt la vostra iniciativa i tant de bo puguem unir formes perquè és el que diem, no? Desagregats anem fent, però les forces són finites, s'esgoten. Tots junts penso que podem agafar relleu i podem fer créixer i créixer qualsevol acció directa, no? o urbana. Referent a l'ocupació d'espai, nosaltres no ens hem manifestat amb l'incident de Lluva de l'altre dia, però sí que com a Opida, tret de la manifestació d'ahir, perquè era potser una acció amb caràcter més, no sé com dir-ho, però sí que havíem de potser demanar autorització i de més, s'havia de tallar carrers però tot el que estem fent és des de, no des de la desobediència, però no entrem en el circuit aquest de demanar per fer al carrer el què. Anem i ho fem. I fins ara portem tot el març d'activitats i moltes més que hem fet, i hem fet dinars populars al carrer, hem creat jornades de debat al carrer, hem fet jornades d'art urbà al carrer, tot sense demanar permís, i mai hem tingut cap incident, potser també perquè són molts i són moltes entitats al darrere, i és com un poc, si te metes con udo, com deien a la PA, te metes con... No, bueno, no hem entrat en aquesta baralla, no els hi han interessat potser, però bé, defensem molt ocupar la via pública, no per dret ja, perquè és que sí per dret, no? Però és aquest debat, no? Hi ha dret a fer això, és que tens tota la llibertat del món de fer-ho, no? I que vinguin i te'ls censurin això. I bé, aquesta és la nostra línia de treball, i no sé si ens queda algun punt sobre la pregunta. Digues. Hola, mira, jo em dic Vladi. En principi vull dir que m'agrada molt aquesta iniciativa que esteu portant a terme, no? Ara parlaré una mica de mi, però no us ho prengueu malament, o sigui, és perquè entengueu una mica un procés que vull explicar, no? Jo quan vaig arribar a Tarragona, fa uns anys, jo venia de Reus, i clar, jo venia del moviment associatiu que hi ha a Reus, a l'Espai de la Palma, ok? Llavors, quan vaig arribar a Tarragona, vaig veure que a Tarragona feia falta, una de les coses que feien falta era que els músics de la ciutat s'organitzessin i que hi hagués diguem, un moviment cultural associat als músics, perquè els músics de la ciutat es poguessin expressar a nivell musical, perquè em vaig donar compte que hi havia un nivell musical bastant acceptable, no? Hi havia gent molt capacitada a nivell artístic i a nivell musical. Llavors jo vaig ser un dels primers que va crear l'Associació de Músics de Tarragona. Ara ja no hi estic vinculat perquè em vaig desvincular, d'acord, que quedi clar, però una de les coses que em va saber greu ahir a la manifestació que hi vaig estar és que no vaig veure cap representant de l'Associació de Músics de Tarragona.
Això ja per començar, no? Bueno, a veure, quan vam estar reclamant un espai sociolúdico-cultural per la ciutat de Tarragona que impliqués l'associació de músics, però tenint en compte altres entitats de caràcter associatiu vinculat a la cultura, i vam estar reclamant l'espai de la Chartres durant 8 anys, que es feia un concert anual per reclamar, clar, jo anava a les assemblees de l'associació i jo deia, no, aquí el que hem de fer és mitjans de comunicació, fer samarretes per tothom, Chartres per tothom, enganxines, anar a ocupar la Chartres, o sigui, crear, no, que la gent sapigués que la gent de Tarragona, que els músics de Tarragona estàvem interessats en un espai per poder fer tot tipus d'activitats, no? A nivell associatiu, a nivell cultural, etc, etc. Doncs molt bé, l'última legislatura del senyor Nadal va ser l'hòstia, perquè clar, va guanyar el tripartit a Lleida, va guanyar el tripartit a Girona, va guanyar el tripartit a Barcelona, i aquí vam tenir Convergència durant 4 anys més, que anaven a saco. O sigui, a saco vull dir que si la gestió de la Chartres, la tenia l'Ajuntament, però l'espai de la Chartres era propietat de la Generalitat de Catalunya, cuidado, perquè això són coses que s'han de tenir en compte. Els espais són propietats de algú, però el dret de gestió no té per què ser del propietari. D'acord? Això és un punt important. Doncs bueno, al final, no sé qui va parlar amb no sé qui de la Generalitat, van cedir l'espai de la Chartres a l'Escola Oficial d'Idiomes, que a mi em sembla perfecte, però clar, a nosaltres ens van deixar tirats, tio. Perquè, hòstia, estàs allí 8 anys fotent canya, vale? I després, bueno, al final la gent de l'associació es va conformar amb l'espai que tenen ara allí a la Tabacalera, que a mi em sembla molt bé, però bueno, què tal? Llavors, d'alguna manera, vull reflexar que el tema està en que s'ha de saber jugar una mica a nivell institucional per aconseguir les coses, perquè si no l'única opció és entrar allí, rebentar la porta i entrar pel puto morro. Vull dir així de clar. Jo quan anava a les assemblees de l'associació, a mi em tatxaven de radical. A mi em deien, no, és que tu ets un radical. Bueno, a veure, jo sóc un radical. Bueno, jo potser el que no sóc és un llepaculs, no? No sé com dir-ho. Però bueno, que les coses s'han de fer bé, però des d'un punt de vista que tingui en compte també que l'Ajuntament també vegi que això és una oportunitat pels ciutadans de Tarragona i que realment fa falta, no? Jo no sé si heu parlat amb l'associació de músics, no sé ara com està el tema perquè jo no hi tinc cap tipus de tal, però jo crec que ahir feia falta que l'associació de músics estigués allí present i no hi era, no? No sé si vas estar tu, però bueno. Sí. Bueno, ara... i no res, i només vull dir que menys budallera i més tabacalera, ok? I ja està. Has introduït el tema la plataforma Chartres, no? Que no sé si no vas estar treballant a plataforma Chartres, que reivindicava un centre d'art a la Chartres. Això es va fer després, que també ja estava ficat a l'Oriol Grau i tota la penya, sí. Després, però no hi va haver un consens. Que és el que vosaltres esteu aconseguint ara, que a mi sembla genial, la veritat. Sí. Vull dir que és el que s'hauria d'haver fet en aquell moment, però va passar aquesta jugada que van cedir l'espai a l'Escola Oficial d'Idiomes, sí. I bueno, que a mi em sembla molt bé, però clar, ja. Jo penso que si hi ha gent que estan reclamant un espai durant 8 anys, després no es pots deixar de costat, no? En aquest sentit. Volguem fer les coses bé, entre cometes, vull dir, no? I va ser molt injust, no? En aquest sentit. Llavors, el tema de la Tabacalera, jo penso que hauríeu de saber molt bé qui és propietari realment de la Tabacalera, quins entramats legislatius hi poden haver a nivell d'aconseguir les coses per saber on demanar les coses, encara que l'Ajuntament puguin passar de vosaltres entre cometes. No? Perdona, és que vamos un poco mal de tiempo.
Val. Com era el teu nom? Lali. El tema és, l'Ajuntament ara obre un concurs d'un pla d'usos de la tabacalera, que en el seu dia fa 10 anys, quan el va comprar la Generalitat, ja el van fer un pla d'usos. I aquell pla d'usos, doncs, bueno, per què ha servit? Per gastar tinta i tenir allò 10 anys tancat. Ara, no sé si a partir de la pressió que estem fent des d'Opida, no crec que sigui això, no? Però bueno, ara es treuen de la màniga refer un pla d'usos, no? Que surt a concurs, que val 110.000 euros, redactar un projecte de a qui anirà al museu arqueològic, a qui anirà a la biblioteca, val? Però per fer allò després necessitaran una milionada d'euros per poder fer-ho, que potser portarà a tenir allò 12, 15, 20, 30 anys més tancat. Aleshores, què havia passat a Barcelona amb tots aquests monuments abandonats que tenim? Estarien ocupats ja des del dia número 3, no? Però a Tarragona encara no ha hagut aquesta experiència d'autoorganització, ocupar i fer-se seu l'espai. I bueno, estem aquí, no? La nostra plataforma Opida, des d'un principi, repeteixo, es va valorar ocupar o esgotar la via de la negociació. Esgotada la via de la negociació, doncs valorem la idea d'ocupar o quines altres formes legals tenim d'entrar allà. Però jugar al joc de pla d'usos, de cessió de l'espai... Exacte. Ja l'hem perdut. Aleshores, aquest empoderament ciutadà, si tenim els collons d'organitzar-nos i anar a per aquell lloc i pelear aquell espai. No? Ja l'hem ocupat? No l'hem ocupada. Estem estudiant fer-ho, però com ho fem? Bueno. Val, doncs demà vine a l'assemblea i parlem tot allà. És que ara estem de tu a tu i nosaltres representem una plataforma on hi ha molts col·lectius i el tema associació de músics, capsa de músics, no sé, crec que Opida no tindria sentit fer una altra capsa de músics a l'M6, si a l'M1 hi ha una, no? Ocupem aquella, jo he sentit casos de que tocar allà val com 250 euros i això... No sé si té sentit, és mercantilitzar, és treure negoci d'això, no, però un negoci molt frívol. No? Però, tenim gent a la plataforma que té relació en el món de la música, però amb l'associació de músics, no sé, creiem que és una entitat de l'Ajuntament, ja molt, aleshores no sé si tenim diàleg o res a dir amb aquest tipus de... Ja. Però això és culpa, ho dic personalment, eh? Ho heu permès vosaltres, això, no? Bueno, al final la guerra l'hem fet cadascú com hem pogut, però com diuen els músics, com diuen els fotògrafs, com diuen el camp de l'audiovisual, com diu tothom, en aquesta ciutat sempre ha passat el mateix, sempre. Doncs... Jo crec que, vale, sembla bo que sigui l'hora ara, perquè realment, doncs, bueno, de fet me n'alegra trobar-me amb tot això, perquè el Vladi el que diu té molta raó, nosaltres portem molts i molts anys amb tot això, saps? I bueno, doncs, a veure què hem de fer, però la culpa és dels músics, entre cometes, perquè nosaltres ens vam fer sound systems, hem fet concerts, hem fet de tot i sempre ens han donat l'esquena, no? Llavors, bueno, sí, vam creure amb la Char 3 i és el que diu, al final l'associació de músics es va convertir en una altra cosa i t'asseguro que el 90% dels músics de Tarragona no han tocat mai ni a la capsa de músics aquesta de Tarragona. Llavors jo crec que lo interessant, pues, bueno, és organitzar-se i endavant, jo faré tot el possible per moure la penya de l'àmbit musical i el que faci falta. Jo crec que els músics debeu de desbancar la capsa de música. O sea, sí, estamos... És un treball vostre, sí, sí. I tenéis que ir ahí y decir, oye, mira, esto es la asociación de músicos, esto es nuestro, esto es de todos, y es un treball vostre. Eso ahora mismo, o sea, sois vosotros los que tenéis que reivindicar, sí, sí, ese espacio como nivel, propio. O sea, la tabacalera, o sea, me parece perfecto a nivel...
cultural de, en tots els àmbits, saps? O sea, que el que ha passat amb els músics és una cosa, bueno, per estar alerta, perquè no torni a passar claro. Amb altres col·lectius. Claro. O sigui... Sí, que se monte uno el chuchiringuito, ¿no? Es que se ha montado. Chuchiringuito privado y encima decir, no, mira, tocar aquí vale 200, hacer no sé qué vale tal. No se trata de eso, ¿no? Y yo creo que Opida pues no está por esa labor. No, perfecto. Está pues... totalmente para una labor pues de dar espacio a la ciudad, de otorgar unos espacios necesarios a las entidades, que además lo necesitan. Y vale, y, doncs... pero vamos, que yo, tampoco creo que haya ni mal rollo ni nada, ¿no? Simplemente que no mal rollo. Claro, és un tema de tots. Sí, sí. Potser les disciplines artístiques sí que estan... Totalment, és que a més hi ha molt de talent creatiu en aquesta ciutat i en el territori, saps? A Reus, per exemple, és un exemple, o sigui, ells van agafar i van ocupar la Palma. Reus sempre ha estat molt millor organitzada, Vilanova i la Geltrú, etcètera, etcètera. Tarragona, no sé el per què, cadascú ha fet la guerra pel seu costat. Potser és hora ara de... De dir, endavant, si hem d'ocupar la tabacalera, doncs ocupem la tabacalera. Sí, esteu superconvidats a l'assemblea dels dilluns, si voleu demà ens hi seiem allà i ens hi fiquem a treballar, perquè estaríem encantats de poder superar les nostres diferències. És com un lema una mica meu, però... No, si no tenim... No, o sigui, entre disciplines, entre per què aquests músics i aquests no es maten. Hòstia, superem les nostres diferències. Ho sé, ho tenim clar. Bueno. Vladi, seguim el debat perquè al final és... Vale. Demà a les 7:30 fem assemblea com cada dilluns i convidadíssims. I gràcies per les vostres intervencions. No sé si tenies una pregunta, però que sea breve, porfa. Pero eso, bueno, lo ha dicho creo claro, lo ha repetido como mil veces, que hay una asamblea que organiza la entidad, o sea, ahora mismo lo que se está presentando es la entidad, entonces si queréis participar en Opida, pues yo creo que sois bienvenidos y ahí, o sea, y hay estrategias que se van a hablar de manera privada, de qué es lo que pasa, cuáles son las acciones... Sí. Y el señor de este debate es lo mejor, pero en la asamblea mañana. Claro, es como que aquí es como una presentación de la entidad. Y bueno, pasamos ya, si queréis, al laboratorio visual y explicas un poco cuál es tu trabajo. Gracias, Tono. Vale. Jo segueixo com a Laboratori Visual, que és una de les entitats que dona suport a Opida. Hi havem 41 entitats, també estic amb Tallers Oberts, que som els que muntem els Tallers Oberts a la Part Alta de Tarragona, també donem suport, en Bici amb Tarragona, que és un altre col·lectiu, que sortim amb bici, intentem generar massa crítica i col·lapsar les carreteres de Tarragona amb bicicletes, però això a nivell individual. Ara parlant de Laboratori Visual, que és una associació cultural que té un recorregut de 10 anys a la ciutat amb el seu projecte insígnia que és Display, mostra d'art al carrer. Són 8 plafons de metàl·lics que hi ha pel centre de la ciutat on van intervenint artistes i la filosofia del projecte és que cada artista intervé damunt de l'altre. No? Aleshores, allà hi ha una arqueologia d'intervencions d'artistes locals, internacionals, nacionals que han anat passant per allà mostrant treballs, interpel·lant amb el ciutadà de peu. No? És una mica la idea d'aquesta de la mostra d'art al carrer. Aleshores, ara, com que entrem en el terreny de la creativitat i drets culturals, no? Com el tema associacionisme, doncs sí que en democràcia ha estat una de les formes d'alguna forma col·laborar l'administració amb la producció cultural individual o col·lectiva en forma d'associacionisme. No? Però tot això cada cop com que es va menguant d'una forma com molt acrescentada, molt
sistemàtica, no? Cada cop hi ha menys suport, cada cop hi ha menys bases de concursos perquè associacions participin del pressupost municipal i pugui desenvolupar les seves tasques. Sí que hi ha models, no? Com el que es posava un amic, no? Que no, és que cada entitat hauria d'estar suportada, hauria de ser autofinançada, també suportada o subvencionada per l'administració i per les entitats privades, no? Aquí a Tarragona tenim el paradigma de Repsol o BAFs o les químiques, la indústria, que patrocina d'alguna forma la cultura, no? I bé, però patrocina grans projectes, que és el nàstic i les festes, però totes aquestes iniciatives més de carrer, com viuen, no? Bé, m'estic anant una mica. Laboratori visual. Hem estat treballant amb l'administració durant aquests últims darrers 4 anys amb el projecte Display en el centre d'art, que va néixer d'una petició ciutadana que era la plataforma Chartres, que demanava a la Chartres un centre d'art. Aquest centre d'art es va arribar a un consens amb una taula de treball on van aconseguir obrir una convocatòria per crear un centre d'art. A tota Catalunya i a cada província hi ha un centre d'art. A Tarragona hi ha un cas excepcional, que és que l'Ajuntament s'ha apropiat del centre d'art i ja no el treu a concurs i la direcció no és participada, sinó que la direcció és del propi Ajuntament. Això és un tema... M'estic anant. No, però aquest tema és... important també dir-ho perquè també s'està treballant molt amb què passa amb això. No? Ara el centre d'art va passar a el que és el teler de llum, que és amb el que hem estat treballant amb laboratori visual amb el centre d'art, però just ara ens trobem en l'actualitat que la taula de treball o diferents projectes com Container, que parlaran aquesta tarda, ens trobem exclosos del nou projecte que encara no s'ha presentat de centre d'art, i aleshores sí que ens hem de replantejar com treballem a partir d'ara, no? I per això torno a les idees aquestes de com se suporta una associació sense ànim de lucre a partir d'ara quan no hi ha un mapa dibuixat clar de com podem subsistir. Si des d'una forma o estratègies underground d'autofinançament o treballar pressupost zero, però aleshores ens carreguem tot el que són honoraris d'artistes, codis de bones pràctiques en general, no? Com tenen qualsevol sector o gremi, uns codis de bones pràctiques. Tot això a Tarragona està com molt, molt violat, no? No hi ha cap respecte per tot aquest consens, no? Que hi ha en qualsevol altra província de Catalunya, gairebé. Tornem a laboratori visual. Ens trobem en aquest present, nosaltres d'alguna forma la nostra raó de ser està a la nostra web, que és visuallab.info, on surt tot el nostre historial de projectes. Hem treballat sempre, gairebé sempre al carrer. Jo estic al capdavant des de fa 2 anys, abans hi havia un equip de 7 persones, ara ens hem quedat 4. Abans un altre dels nostres grans projectes era el Rotet de Santa Tecla, no sé si heu participat algun cop, que va evolucionar a el que actualment és el Santa Teca, que intentava maridar el que és cultura, arts i música amb gastronomia, i era també una de les formes d'autofinançar-nos. Potser haurem de plantejar aquest projecte. A la nostra web també comentar el projecte que és Cultura Manifest, que és un recull de manifestos culturals del Camp de Tarragona i de tota, i potser també de part de Catalunya, però sobretot del Camp de Tarragona, i és molt interessant, és una forma d'arxiu de moviments i manifestos culturals que s'han fet durant el temps. Explicada la història, seré breu perquè ja hem ocupat l'espai d'Ocupida amb naltros. El tema del centre d'art i aquesta problemàtica i com estem ara és una cosa que estem just ara treballant i valorant què fem i com ens posicionem i quines accions a partir d'ara desenvolupem referent a la lluita o què hem de dir i què hem de reivindicar d'un centre d'art. A
En fi, m'he perdut. Obro torns de paraula i seguim parlant d'això. Si teniu alguna cosa a dir sobre laboratori visual, o si no, potser concloc. És que potser amb preguntes i debat ja puc anar introduint el projecte també. No he explicat gaire bé el laboratori visual. Bé, si no, acabo. Els últims dos anys el projecte així més visible de l'entitat, que és Display, són aquests 8 plafons que segurament haureu vist per la ciutat. Hem estat treballant el que és la sàtira política amb artistes molt de, que dic jo, reporter gràfics, no? Que avui sí que són reporters fotogràfics, però des d'un inici va ser el dibuixant de carrer que va introduir Baudelaire en el seu temps, no? Quan va sorgir la premsa va sorgir també un tipus de dibuixant que d'alguna forma reportava l'actualitat, no? I la satiritzava. Aleshores, aquests dos anys hem treballat amb el Roto, amb el Napi, amb Eneco, amb el col·lectiu Espai en Blanc de Barcelona, que treballen l'actualitat d'alguna forma molt en premsa, d'altres a través de noves formes de difusió de les arts visuals. I bé, ara hem acabat aquest projecte, intentarem treure unes memòries o publicar d'alguna forma tot aquest treball i entrarem a treballar amb un altre nou projecte que el volem anomenar Hombros de Gigantes, on proposarem petits grups d'autoaprenentatge a través de 4 temes o grans problemàtiques socials de l'actualitat, com pot ser per exemple noves masculinitats, i això està ja al caure, estem treballant per presentar-ho i aprofito el fòrum per introduir-ho o anunciar-ho, però bé, això encara està en vies de formalització. Ho deixaria aquí, si us sembla bé, si teniu alguna cosa a dir, tot i que ha estat bastant abstracte, perdoneu-me. No preocupis, que ha fet molt bé, gràcies. Si voleu preguntar alguna cosa, sisplau. L'entitat la coneixeu perfectament perquè bueno, té totes les plataformes, bueno, també ha parlat de... No, és la pregunta que volia fer, perquè sí. Jo veig aquest plafó que teniu al carrer Ixart, perquè hi passo molt sovint, ara he sabut que és espai visual, dius, o com és? Laboratori visual. Laboratori visual, bé. Podries informar on són els altres 7? Els altres 7 són a la Imperial Tàrraco, darrere del quiosc, a l'antiga universitat, a l'entrada de l'Espai Palmera hi ha dos verticals, el gasòmetre a la illa de la biblioteca, el mitja lluna, comença el gasòmetre, de seguida hi ha dos seguits, a Méndez Núñez, al carrer Ixart ja l'has dit, a Ramon y Cajal amb Pere Martell, hi ha una cruïlla on hi ha una altra, i a Cardenal Cervantes, que és on hi ha un sum a prop del mercat. Aquestes són les 8. Clar, cada artista quan ve a treballar s'enfronta a desenvolupar un projecte amb 8 plafons de 2 metres per un, que és considerable. Aleshores, bé, treballem molt per donar visibilitats a autors locals i alhora també intentem anar convidant a gent de fora, no? Però clar, penseu que cada vegada que ve algun artista o es fica a treballar algun artista es fa com 8 quadres de 2 metres per un de grans, no? I hi ha feina, i bé, són força respectats per la ciutat i nosaltres anem ficant petites cartelles en els displays al carrer, passa que les fiquem amb silicona i de seguida pues, cauen o la gent les arranca, on sí que hi ha aquest link amb el que és la web on se desenvolupa el projecte i s'explica. Intentem treballar sempre activitats paral·leles als projectes o fem recorreguts a peu amb els artistes que han intervengut i anem xerrant amb l'artista i ell va presentant davant de cada plafó el que ha treballat, el que no ha treballat. I bé, visuallab.info, la web, i el Facebook de Laboratori Visual i Display, on es pot seguir tots els nostres projectes. Gràcies. Vinga, va, un aplaudiment. Gràcies.